CaixaBank, en col·laboració amb la Fundació La Caixa, col·labora amb el Banc dels Aliments de les Comarques Gironines amb el propòsit de facilitar la compra de més aliments per a famílies vulnerables. L'aturada generalitzada de l'activitat amb l'actual estat d'alarma ha causat un creixement de la demanda de serveis socials. Per facilitar la compra de més aliments pels usuaris del Banc dels Aliments. A les últimes setmanes, i degut a la crisi econòmica creada pel Covid-19, moltes més famílies han hagut de recórrer a l'ajut del Banc dels Aliments. L'entitat ha establert una altra col·laboració comarques gironines amb l'Ajuntament de Caldes de Malavella i per ajudar en la compra de material mèdic i de desinfecció per al municipi. A més, en aquestes últimes setmanes, les associacions de voluntaris de la Caixa, juntament amb entitats socials del territori, han engegat iniciatives virtuals i donar d'aquesta manera suport a col·lectius que es troben en risc d'exclusió social. El primer projecte, desenvolupat amb èxit, ha estat Cartes contra la Soledat, destinat a compartir correspondència amb les persones grans a causa de la situació actual que estan aïllades i sense companyia. Totes aquestes noves iniciatives se sumen a les ja engegades per l'entitat en el marc de la campanya Amb tu ara més que mai, a la qual s'inclouen mesures econòmiques, com l'avançament del dia de cobrament de les pensions o la creació d'una línia de crèdit de 25.000 milions d'euros per a pimes i autònoms.